Els combois han començat a circular per la línia 9 en el tram que uneix la zona universitària amb l'aeroport, però de moment només en fase de proves. És per això que un tècnic revisa el seu funcionament. Forma part d'una de les 3.700 proves que passarà la instal·lació abans no entri en servei, al febrer del 2016, amb un mecanisme automàtic, és a dir, sense conductor. En aquest temps es comprovaran tots els detalls d'un tram que abastarà 20 quilòmetres, amb 15 estacions i una previsió de 23 milions de passatgers anuals. Bon dia, benvinguts a l'estació de línia 9 de la TU de l'aeroport. Jo crec que acabem tenint un mitjà de transport extraordinari que a més connecta la ciutat de Barcelona, Hospitalet i el Prat, i l'aeroport de Barcelona, evidentment, i això és una situació molt important, es converteix en un autèntic metro de la zona del Baix Llobregat. És un objectiu d'una ambició que no ha de passar desapercebuda. Són 20 quilòmetres de posada en funcionament d'una sola tacada, 15 estacions que vertebren, a més des del punt de vista tecnològic, amb una modernitat rabiosa. Aquest nou mitjà de transport permetrà arribar en metro a la terminal 1, la més utilitzada de l'aeroport de Barcelona al Prat. Se'n preveu una freqüència de 7 minuts i enllaçarà amb l'estació de Rodalies Renfe.